Això és una producció de Amate Televisió, per la salut i el benestar. El que és important és que esteu presents, que esteu aquí, que intenteu, malgrat l'hora que és, sabem que és hora anunciada, estar aquí tot el que es pugui. Si algú s'adona que s'adormirà ja, d'entrada, pot posar el braç així, d'un a dos. O sigui, t'estires i si deixes el braç dret, a la que el braç t'adreça el que tornes. Això serveix. Quan t'adones que vas a dormir-te, a vegades pots fer una respiració més profunda, no? Més ampla, i això et fa tornar una mica a la superfície. És una mica que es controla el recurs. Sí que és important que la que anem a començar la pràctica, una que ja repeteixi. Estaré desperta, no? Però bé, encara que tingueu moltes precaucions, és fàcil que el cos se'n vagi. Vale. Tenim un lloc, tothom? Abans d'estirar-nos i començar amb la pràctica a terra, anem a fer una connexió, cantarem el mantra om tres vegades. Primer tanca els ulls, busca una postura en un sentit que estàs ara aquí, que canvies el teu rol a la ment, deixes ara per uns moments d'estar a la part externa, estar a l'exterior, aniràs a enfocar cap endins. Pren-te aquests moments per sentir que t'instal·les en una postura de meditació més còmoda possible per tu. Les natges ben col·locades, sense el contacte de les natges al terra, el contacte de les cuixes, de les cames. Vas buscant un punt d'estabilitat, un punt que et porta a la quietud, que et porta a la calma. Assegura't que vas alineant l'esquena. Imagina que hi ha un filet al cim del teu cap que t'estira una mica i crea espai entre les teves vèrtebres. La teva columna creix lleugerament, molt subtil. Deixes anar les espatlles, l'esquena còmoda, el cap, la barbeta, el coll. Ves parant a la postura a poc. Sent el contacte entre les mans i les cames, els genolls o les cuixes. Adona't de quina respiració s'instal·la ara en el teu cos. Ben conscient de l'estat de quietud. Porta la consciència, porta la percepció, l'espai de l'entrecelles, l'espai del tercer ull. I en aquesta àrea posa-hi un punt de llum, una esfera de llum, una flama de llum. Mantenint el teu focus d'atenció en aquest espai, en aquesta llum, buida l'aire dels teus pulmons. Inspira profund. Aprendre a continuar.
un agraïment, mestre, alumna, una mestra. Esquena terra amb el cap cap aquí, buscant una postura de relaxació, Shavasana, per començar la pràctica de ioga nidra. Com deia abans, és molt important que facis la postura còmoda, que sentis que la posició del cap, dels peus, que el cos quedi molt còmode. Portant-ho amb la zona, aquests coixins, sí, són una mica alts, pel cap, quasi bé, si voleu posar un altre gruix, però més suau. Mireu també si hi ha problemes a l'espai lumbar o coixí, sí que pot anar sota els genolls, i això us deixarà l'esquena més plana. En tots els casos, també, no és un espai que senti que de fer fred, però sí que la pràctica de ioga nidra fa baixar la temperatura, és una relaxació profunda, 2-3 graus sol baixar. Si sents que has de tenir fred, et pots cobrir amb un mocador, amb algun element. Pel demés, acaba d'ajustar la postura, intenta fer-la el més còmode possible. Sent que hi ha espai entre els peus, entre les cames, deixa que els peus caiguin a banda i banda. Deixa anar tota l'esquena, afluixa les espatlles. També sents que hi ha espai entre els braços i el tronc, el cos. Si els palmells de les mans miren cap amunt, cap al cel, les teves espatlles poden obrir-se una mica més, però sempre a la mesura que et sentis còmode. El cap, el coll, alineats amb tota la columna, amb tota l'esquena. Vas deixant anar tota l'esquena, deixes caure tot el pes damunt del terra. Observa la respiració natural que hi ha en el teu cos en aquest moment. No estàs fent res per respirar. Hi ha una respiració natural, hi ha una respiració completament espontània. I te n'adones. Adona del suau contacte de les parpelles damunt dels teus ulls, les parpelles tancades amb suavitat. Si portes ulleres és interessant que te les treguis perquè ara no et fan cap servei, sempre i quan no sigui un problema per tu, o qualsevol altre element que pugui distorsionar-te. La boca també tancada amb suavitat, els llavis molt fluixos. Recorda per uns moments aquesta sala, visualitza aquest espai, les parets que tens al teu voltant. Recorda qualsevol detall que ara vingui a la teva ment, pots recordar també el teu cos en aquest espai, la postura en la que estàs. Pots recordar els colors de la roba que portes. Pots sentir el contacte de la roba damunt la teva pell. Observa sent el contacte de la roba a les espatlles, de la roba a la zona de la panxa,
El contacte de la roba a les cuixes. Dóna't de com el teu cos va quedant quiet, com es va immobilitzant a poc, sense esforç. A poc el teu cos pesa, sents la duresa del terra és fort. El terra t'acull, t'hi vol, t'hi deixa estar. Per tant, entrega't al terra, deixa't anar una mica més. Cada cop que exhales et deixes anar més i més, sense fer res, permetent que el teu cos es deixi anar completament. El teu cos va quedant quiet, molt quiet, respirant sense esforç. Et recordo que en la pràctica de ioga nidra hi ha dos requisits importants, bàsics, perquè la pràctica sigui molt efectiva. Un és la immobilitat, el permetre que el cos quedi quiet, immòbil. I l'altre requisit, l'altre pilar important de la pràctica, és que estiguis despert, que estiguis desperta, el no dormir. És important no dormir, perquè siguis molt conscient d'aquest viatge. Ioga Nidra és un viatge, un anar a dormir sense dormir, un son sense somnis, un viatge a l'espai més profund de tu mateix, de tu mateixa, al límit entre la vigília i el son, per poder captar tot allò que hi ha dins teu, per poder captar tots els teus arquetips, saps, que es permetre que alguna cosa es mogui, és crear un viatge, un camí. Camí que en mica t'aporta un lligam, una connexió amb la teva pròpia creativitat, un camí cap al teu nucli on hi és tot, on no hi ha cap carença, ho tens tot a dins. Per tant, estigues atent a la pràctica, en aquest viatge hi haurà un sentit que quedarà en connexió amb la meva veu, la oïda connectada a la meva veu, pel demés els demés es dissoldran, els deixarem que s'enfoquin cap endins. Decideix no dormir, repeteix-te tu mateix en aquest moment, vaig a fer una pràctica de ioga nidra, i estic desperta durant tota la pràctica. Repeteix-t'ho, decideixo. El teu cos quiet ha anat quedant cada cop més quiet. Adona't per uns moments de tots els sons que t'envolten. Fes-te conscient dels sons que tens al teu voltant, de tots els sons que poden venir de lluny, de l'exterior, qualsevol so. Ets com una pantalla, sents un so, passa a través teu i deixes que se'n vagi. No importa ni d'on ve, no importa l'origen, no cal reconèixer-lo. Hi ha un so, passa a través teu i se'n va, i en ve un altre. I pots sentir els sons d'aquesta sala, del teu propi cos, el teu cos està funcionant. Pots adonar-te ara del so de la teva pròpia respiració. Cada cop que agafes aire, cada cop que el deixes anar, el frec d'aquest aire a l'àrea del nas, el so que produeix aquest frec suau. Torna a reconèixer tots els sons, tots alhora. Per un moment integra tots els sons alhora, te'n fas conscient, però no t'impliques. La teva actitud és de testimoni, estàs observant tot el que hi ha, tot el que passa. Sense jutjar, sense valorar, sense analitzar, no importa, estàs observant tot el que hi ha. Ets un observador del que hi ha. Portaràs lentament la teva consciència
a l'espai mental d'així de cas, l'espai que tens davant dels teus ulls tancats. I en aquest espai, situa't a l'entrecelles de nou. Aquí visualitzes un punt de llum. I des d'aquest punt de llum, si tens un sankalpa, si tens una resolució, una frase positiva en present, és ara el moment de repetir-te-la 3 vegades. Fes-ho amb força, des del cor, des del sentiment, des del sentir. Una frase que si no tens pensada, pot aparèixer ara, i si no apareix, no passa res, ja sorgirà en el seu moment. Bé, deixes aquesta frase, el sankalpa, el tornaràs a recuperar al final de la pràctica amb les mateixes paraules, amb el que l'has repetit ara, i et prepares per fer un recorregut de consciència a través de tot el cos. Et demano que escoltis la meva veu i que vagis passant, vagis sentint cada una de les parts del cos que jo et vaig dient. Intenta sentir, intenta percebre cada una d'aquestes parts sense fer res, només amb la consciència. I no et quedis enlloc, no et quedis atrapat enlloc, no t'enganxis ni rebutgis res. Mou-te al ritme que jo et vagi marcant en un recorregut de consciència per tot el cos. Comença connectant amb el teu costat dret. Connecta sent la teva mà dreta, la mà dreta, el dit polze de la mà dreta, el dit índex, el dit del cor, el dit anular, el dit petit. Sent i connecta amb el palmell de la mà dreta, el dors de la mà, el canell, l'avantbraç, el colze, el braç, l'espatlla, l'aixella, el costat dret, la cintura, maluc dret, cuixa, genoll, cama, turmell dret, taló, planta del peu dret, dors del peu dret, el dit gruixut, el segon dit, el tercer dit, el quart, el dit petit. Connecta amb tot el costat dret del teu cos, des del peu fins al cap, des del cap fins al peu, del peu al cap, del cap al peu. Assegura't que estàs despert, assegura't que estàs desperta, estàs en una pràctica de ioga nidra. Escoltant la meva veu i seguint les instruccions que et dono, connecta amb el teu costat esquerre, connecta amb la mà esquerra, el dit polze de la mà esquerra, el dit índex, el dit cor, el dit anular, el dit petit, el palmell de la mà esquerra, el dors, canell, l'avantbraç, el colze esquerra, el braç, l'espatlla, aixella, costat, cintura esquerra, maluc, cuixa, genoll, cama, turmell, taló esquerre, planta del peu esquerre, dors del peu esquerre, el dit gruixut, el segon dit, tercer dit, quart dit, dit petit, tot el peu esquerre, tot el costat esquerre del cos, del peu al cap, del cap al peu, del peu al cap, del cap al peu. Assegura't que estàs despert, que estàs desperta. Et mouràs ara a través de la part posterior de tot el cos. Intenta sentir cada una d'aquestes parts, d'aquests espais. Connecta amb el taló dret, taló esquerre.
sota el turmell dret, sota el turmell esquerre, penxent de la cama dreta, penxent de la cama esquerra, corba del genoll dret, corba del genoll esquerre, sota cuixa dreta, sota cuixa esquerra, natge dreta, natge esquerra, la part més baixa de la teva esquena, sent connecta amb el costat dret de l'esquena, el costat esquerre de l'esquena, tota la part alta de l'esquena, omòplat dret, omòplat esquerre, la part posterior del coll, tota la columna vertebral, sent connecta amb tota la columna vertebral, la part posterior del coll, la part posterior del cap, connecta ara amb la part superior del teu cap, prepara't per viatjar per la part anterior del teu cos, assegura't que el cos, el ment, tot està despert i sent la part anterior del cos, connecta amb el front, tot el front, tot el front. La part de la sien dreta, la sien esquerra, orella dreta, orella esquerra, galta dreta, galta esquerra, pòmul dret, pòmul esquerra, ull dret, ull esquerra, parpella dreta, parpella esquerra, cella dreta, cella esquerra, espai entre les celles, entre les celles, punta del nas, carena del nas, aleta nasal dreta, aleta nasal esquerra, tot el nas, tot el nas, la boca, llavi superior, llavi inferior, tota la boca, sent connecta amb tota la boca, el paladar, la llengua, la mandíbula. Connecta, experimenta la sensació del costat dret de la mandíbula, el costat esquerre de la mandíbula, la barbeta, el coll, el centre del coll, clavícula dreta, clavícula esquerra, costat dret del pit, costat esquerre del pit, tot el pit, tot el pit, el centre del pit, el melic, el costat dret de l'abdomen, costat esquerre de l'abdomen, tot l'abdomen, el melic, el baix ventre, el pubis, engonal dreta, engonal esquerra. Sent com et mous ara per espais més grans del teu cos, sent tot el peu dret, el peu i la cama dreta, tot el peu esquerre, el peu i la cama esquerra, la mà dreta, la mà i el braç dret, la mà esquerra, la mà i el braç esquerre. Sent, experimenta ara les dues cames i els dos braços al mateix temps, les dues cames i els dos braços al mateix temps, tota la part de davant del cos, tota la part de sota del cos, sent tot el costat dret del cos, del peu al cap, del cap al peu, tot el costat esquerre del cos, del peu al cap, del cap al peu, tot el cos. Tot el cos, en aquest moment experimenta tot el cos respirant, tot el cos immòbil. Adona't de la immobilitat del teu cos, el teu cos ha quedat quiet, aturat. On és ara la teva consciència? Estàs present? Estàs despert? Estàs desperta? Estàs en una pràctica de ioga nidra? Observa el teu cos completament immòbil, respirant, respirant sense esforç. Situa't en el punt on neix i on acaba la teva respiració en aquest instant. Busca el punt on comença i on acaba. I des d'aquí adona't que hi ha un moviment d'expansió
Cada cop que l'aire entra en el teu cos i un moviment de contracció quan l'aire surt i se'n va. Un moviment concèntric d'expansió i de contracció. Experimenta per uns moments aquest moviment, sense fer res, només estant present, conscient. Trasllada aquesta consciència de la respiració ara a la teva pell. Sent tota la teva pell, tota la teva pell. La teva pell està respirant. Cada porus de la teva pell està respirant. Imagina al teu voltant una capa de llum, tota la teva aura lluminosa envoltant-te. I sent que cada cop que respires, per cada porus de la teva pell, inspires llum. Sent, imagina, visualitza com el proper cop que inspires vas inspirant tota la llum que t'està envoltant per cada porus. Va entrant aquesta llum a través de la teva pell i a l'exhalar deixa que s'escampi per dins del teu cos, tot el teu cos intern omplint-se mica en mica de llum. Cada respiració és una aportació de llum, d'energia, de prana, de vida. Inspires, absorbeixes tota la llum que el teu cos necessita i a l'exhalar deixa que s'escampi pels teus òrgans, per les teves cèl·lules, pels teus teixits. Estableix-te en una respiració prànica. Inspira del teu capdell de llum, aquest capdell que t'envolta, que et protegeix, que et mima. Cada inspiració absorbeixes aquesta llum, la reps, la captes, l'escampes per l'interior del cos, la deixes anar amb exhalació i cada cop el teu cos és més lluminós. Visualitza't, sentint com cada cop hi ha més llum dintre teu. Més llum de la pell cap endins. En una respiració molt espontània, molt tranquil·la, inspira llum. Recorda que estàs en una pràctica de ioga nidra, recorda que és important que estiguis despert, que estiguis desperta. Estàs dirigint la teva pròpia pràctica de ioga nidra. Continua per uns moments encara en aquesta respiració prànica, fent el teu cos cada cop més lluminós. Deixes a poc la respiració natural, deixes de visualitzar aquest moviment prànic i portes la percepció a tot el cos en un conjunt. Ves a experimentar diferents sensacions, crea la sensació de pes. Ves, permet ara que el teu cos es torni pesat, agradablement pesat. Experimenta la sensació de pes al teu cos. Imagina el teu cos que es torna molt dur, molt fort, com si fos de plom, com si fos d'acer, de ferro. I sents que pesen els peus, sents que pesen les cames, sents que pesen les mans i pesen els braços, sents que pesa tota l'esquena, que pesen les natges, pes al pit, al ventre, el teu cos amb una sensació molt agradable de pes, pes al cap, pes al coll. Sent com tot el cos cada cop pesa més i més
i es va quedar instal·lat damunt d'aquest terra fort que et sosté. El teu cos amb molt, molt de pes el deixes anar damunt d'aquest terra, sent, experimenta la sensació total de pes. Una sensació de sentir la força de la gravetat que et xucla cap a la terra. Experimenta la sensació de la força de la gravetat atraient-te. Sensació total de pes. Va, deixa aquesta sensació i te'n vas a la contrària. Ara aniràs a experimentar la sensació de lleugeresa. El teu cos es converteix en un ésser completament lleuger, completament lleuger, com si ara tornessis un cotonet fluix o et tornessis com una bombolla de sabó. El teu cos ingràvid, lleuger, molt lleuger. Experimenta aquesta sensació d'ingravidesa als peus, a les mans, a les cames, als braços, la sensació de lleugeresa absoluta a tota l'esquena, al pit, al pit, al ventre, al cap, al rostre, el teu cos cada cop més lleuger, com si fossis una bombolla de sabó, que ets tan, tan, tan lleuger que et separes del terra, el teu cos amb una sensació com si flotessis. Experimenta la sensació de lleugeresa absoluta, el teu cos com flotant, com separant-se del terra. En aquest moment, una agradable sensació de lleugeresa. Deixes ara aquesta sensació i te'n vas a cafè a recrear una sensació de foscor. Imagina que mires a dins d'un pou, al fons d'un pou, observa la foscor absoluta de l'interior d'un pou, imagina la foscor absoluta d'una habitació tancada, absolutament tancada, sense finestres, obscuritat total, imagina l'obscuritat total d'una negra nit sense estel, sense lluna, l'obscuritat total per tot arreu. Experimenta la sensació de foscor, foscor absoluta, foscor al teu voltant, foscor dins teu. Experimenta una sensació total d'obscuritat, foscor, tot és foscor, absoluta. Entre aquesta foscor que t'envolta, imagina un punt de llum que s'encén i que cada cop es fa més gran. Vés a experimentar la sensació de llum. Hi ha cada cop més llum. Imagina la llum d'una flama, la llum d'una foguera, la llum d'una làmpara de sal, la llum d'una gran làmpara de cristall. Imagina la llum del sol. Cada cop més llum al teu voltant, fes, crea la sensació total de llum. Llum al teu voltant, llum al teu interior, tot és llum. Crea la sensació de llum. Tot és llum ara, tot és llum. Deixa també aquesta sensació, te'n vas de nou a l'espai mental de Shirakash. Shirakash és l'espai que queda a la part del front per dins, o el que és l'espai que tens davant dels teus ulls tancats. Observa aquest espai de nou des de l'observador que no s'implica, ets un testimoni del que hi ha.
Estàs observant un espai infinit que potser ara pots veure obscur o no, pots veure imatges, potser pots veure colors, potser hi ha pensaments, potser no hi ha res. Observa sense implicar-te aquest espai i estàs per uns moments. Mantenint-te aquí, aniràs a retrocedir en el dia, en el temps, en el dia d'avui. No comencis encara el que et proposo. És que quan jo t'ho digui, viatgis enrere en el dia d'avui en períodes aproximats de mitja hora, de mitja hora en mitja hora. I el que et demano és que des d'una posició d'observador, com si estessis veient una pel·lícula de tu mateix, de tu mateixa, sense implicar-te, t'adonis de què feies en aquell moment, què deies, què pensaves, què senties, però com si estessis veient una altra persona. Estàs observant sense implicar-te. No hi ha judicis, no hi ha judicis. No cal, val? L'actitud de rebre el que hi ha. Qualsevol sensació que t'arribi és bona, però no l'analitzis, no la jutgis. Et mantens observant el que hi ha. Ho faràs des del moment en què has començat la pràctica, tirant enrere del dia d'avui en períodes aproximats de mitja hora fins l'hora que t'has despertat avui. Comença ara, en aquest moment. Què feies quan has començat la pràctica? Què pensaves? Què senties? O què deies? Quina situació hi havia? I a partir d'aquí retrocedeixes mitja hora en el temps, en el dia d'avui. On eres? Què feies? Com estaves? Què senties? Sense implicar-te, sentint, veient tot, sense anàlisi. Continua. Intenta mantenir-te despert, desperta, estàs en una pràctica de ioga nidra, estàs retrocedint en el temps, en el dia d'avui, en períodes més o menys de mitja hora en mitja hora, experimentant el que hi havia, el que feies, el que deies, el que senties, qualsevol cosa, com una pel·lícula de tu, que estàs observant en aquest moment. Continua uns breus moments més. El deixa de retrocedir en el temps, allà on hagis arribat està bé. I et demano que et situïs de nou aquesta pantalla mental així de caix, sense expectatives de res, només com a un espectador, testimoni del que hi ha. Et demano que, mantenint-te aquí, imaginis, visualitzis algunes imatges que ara et diré. Deixa que aparegui la imatge, que la mires, i se'n va, perquè en ve un altre. Pots fer servir el teu poder d'imaginació o de visualització, si bé. Comença imaginant, visualitzant un llac d'aigües molt tranquil·les, un llac d'aigües molt tranquil·les. Un cel molt blau. Núvols de color blanc, núvols de color rosa rosat, un ocell molt gran planejant damunt del cel, deixant-se endur pel vent. Visualitza un bosc de grans arbres, una roca. Visualitza el fons marí,
un fons marí. Peixos de colors. Una estrella de mar. Un bosc de coralls. Visualitza la porta d'una casa. Una creu de fusta. Unes sabates velles. Visualitza el pati d'una escola. El sol naixent. La roda d'una bicicleta. Visualitza la cua d'un gat. Una llar de foc encesa. Una muntanya alta, coberta de neu. Visualitza gotes de pluja caient, picant al terra. Un plat de maduixes. Un camp molt verd. Visualitza una gran tempesta, llamps i trons. Un iogui assegut en una postura de meditació. Visualitza el rostre, la cara d'algú molt especial per tu. La mirada d'aquest ésser especial per tu. I sent que aquest ésser està a prop teu, que et recolza, que t'abraça. La teva percepció se'n va a l'espai del cor, a Hidra i Akash, al centre del teu cor. I des del centre del cor sent el silenci. Observa la pau, el silenci. Un estat completament harmònic. Des d'aquest espai ple d'amor, ple de pau, recorda el Sankalpa, la frase amb què començaves la pràctica, si l'has fet, si l'has repetit al principi, ara amb les mateixes paraules, la tornes a repetir i ho fas des d'aquí, des del cor, amb molt sentiment, amb molta confiança, amb total confiança i amb tota la força i voluntat, des del teu sentit, 3 vegades. Bé, deixes que la teva consciència torni a viatjar cap al món extern. La teva consciència viatja còmoda cap al món extern i s'adona de tot el que hi ha. Adona't dels sons que t'envolten. Els sons que venen de lluny, els sons que venen de prop.
Recorda la sala on ara et trobes. Recorda la postura en la que estàs. Observa la respiració. Vas obrint la respiració molt a poc per anar-te també movent molt a poc. Et prendràs uns moments per estirar-te, per bellugar-te. Sense pressa. Et pots quedar, si vols, de costat uns instants. Pren-te un temps de retorn, sense córrer. Situa tota la teva percepció, la mirada interna, l'espai que hi ha entre les teves celles, Brumatia, en aquest punt hi pots col·locar un punt de llum, la flama d'una llum, o el teu símbol psíquic, si el tens. Des d'aquí anem a sentir la vibració del mantra Om, que repetirem junts 3 vegades. Buida l'aire dels pulmons. Inspirant junts. Oh.
Hariom Tat Sat. Bé, no sé si haureu adormit molt perquè l'hora és una hora complicada aquesta. Si en feu o us proposeu fer-ne a casa, en que sigui gravat, que podeu fer-ho, alguns. Sempre busqueu una hora que podeu resistir al màxim o no caure en el son. La pràctica segueix, vale? Segueix. Però és molt... és millor, no?, poder estar despert. I encara que hi hagi moments en què la consciència potser se'n va i tu dius, no, no m'he dormit, però tampoc sé on era. Bueno, és allò, no? Estàs fluctuant en un espai. Si ho fas just abans d'anar a dormir, segur que caus, rodó. I ben dinat, doncs, és probable. Llavors, personalment, a mi em va molt bé quan ho faig, que és... quan em llevo, si m'he de llevar a les 7, doncs a 7:45, ai, de 7, o a les 8, doncs mitja hora abans, o depèn de l'estona, no?, que vulguis fer. Són hores en les que saps que estaràs despert, llavors és molt millor. Però bé, alguna pregunta? Em sabia greu allargar... Clar, les colxonetes són més dures aquestes i... allà ho fem amb colxoneta molt tova i llavors, home, igual te dorms més, perquè encara estàs més tou, però que no tinguis, clar, si comença a fer mal al cap, al peu o el que sigui, comença a fer una lluita amb el cos i surts de la pràctica. Llavors, per això és important estar còmodes, per no estar lluitant amb el cos i poder estar per la pràctica plenament. Bé, no sé si hi ha qui ja coneixeu el mètode, no sé si tothom. Jo hi confio plenament, penso que és de les millors pràctiques que es poden fer, no són les més conegudes, han d'estar ben fetes també, hi poden haver pràctiques molt, molt individualitzades totalment, en funció de, a vegades, processos d'un personals on necessites focalitzar-te, no? Perquè hi ha un problema, alguna disfunció, alguna cosa, que en una de grup, clar, no pots anar segons on, no? I es pot fer molt personalitzat, però fins i tot quan fas nidras així grupals, estereotip, diguéssim, és una pràctica poderosa. Jo hi confio plenament i crec que avui en dia és de les millors pràctiques que hi ha, més enllà que puguis necessitar, no? Fer jata, estirar-te i a vegades em costa bé. Jo no podria ara mateix estar sense estirar-me perquè noto que m'encongeixo, no sé. Però aquesta pràctica és una pràctica que acaba sent de meditació. És una pràctica meditativa, tot i que entrem com la pràctica de relaxació, però esdevé una pràctica de meditació profunda, perquè vas a un espai on desapareix fins i tot aquesta individualitat amb la que ens relacionem amb el món extern, però hi vas amb consciència. Vas al lloc on vas cada dia hi anem. Anem a dormir i hi som, però hi som sense saber que hi som. Desapareix la consciència. Cada dia estem aquí. I adoneu-vos que si entrem en son profund a la nit, l'endemà et lleves descansat, vital. Si heu notat, no sé, una temporada que, per exemple, que esteu d'hospital, si acompanyant algú o que hi ha algun problema, que tens, llavors dormint estones, una criatura petita que poses a dormir, lleves i fas uns sons d'aquells superficials que no és son profund i estàs molt cansat, pots arribar a estar molt esgotat. Per què? Perquè quan realment et recuperes és quan baixes a aquesta altra dimensió. Llavors, aquesta dimensió és la que anem a experimentar amb ioga nidra. És aquí cap on hem d'anar. I aquí, com que és un nucli on hi és tot, on no hi ha carències, on connectem amb tot, totes les possibilitats. Per tant, és fantàstic. És fantàstic. Però bé, com tot, és una pràctica que notes quan ets constant amb ella. Sigui un cop setmanalment, un cop cada dia, dos cops a la setmana, és igual, tu decideixes.
exemple, en qualsevol pràctica, jo crec que hem de ser molt realistes i veure què pots fer, perquè si no, t'estàs enganyant a tu i estàs fent el tot, no cal. No cal. Si has d'anar a una pràctica traient la llengua cada dia, queda't a casa i descansa. No val la pena. No l'aprofitaràs. Llavors, sempre és molt intel·ligent, no en ioga, en qualsevol cosa, és dir, veure qui sou a la taula, no? Què puc fer, no, una via o no? I veure aquella escala de valors, perquè encara avui parlava amb una persona que diu no, no, és que he de venir, però és que em passa tot per davant, és que em passa tot per davant. I no, bueno, és la teva cosa, és la teva manera de fer i tu decideixes, però l'escala... Quan ens n'adonem, no? L'important és, si tu tens, si tu estàs ple, pots donar. Si no, què dones quan estàs buit? Volem donar molt als altres, començant pels de casa, però el recipient ha d'estar ple. Avui també algú em deia, és que ja no sé qui m'ho ha dit, em deia que Teresa de Calcuta deia, no? Que tot l'amor que ella donava, i em va arribar a donar molt, era el que li sobrava. És això mateix. I tenia molt, i li sobrava molt. Però què vols donar si no tens? Si un vas estar buit no veuràs aigua. Ha d'estar ple d'aigua, si no, no. Per tant, aquest estar pels altres fantàstic, però has de cuidar-te i veure com. Hi ha moltes maneres, eh? No considero mai cap camí. Aquest és el millor, que veiem a tonteria. Perquè fins i tot en una temporada un li pot convenir més una cosa i una altra temporada una altra, i llavors s'ha de veure. Però això ho veus quan t'escoltes. I quan pares un moment i dius, a veure, on sóc, què necessito, com m'alimento. Com alimento l'ànima, com alimento alguna cosa més que l'estómac. De quan està molt bé alimentar l'estómac, bé, però bé, no m'enrando res. Sí. Si algú ha de demanar alguna cosa, en públic, en privat, doncs aquí o a baix, com que estic allà, podem anar xerrant tota l'estona que vulgueu. Gràcies per estar aquí, gràcies. Espero que us hagi anat bé.